Bona tarda. En aquesta sessió de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans, de la qual hem convidat el doctor Jordi Bascompte de la Universitat de Zuric que ens faci una presentació. El doctor Jordi Bascompte, el vam escollir l'any passat com a membre corresponent de l'Institut d'Estudis Catalans i ha acceptat amb molt de gust i li agraïm que faci aquesta presentació avui sobre l'arquitectura de la biodiversitat. El presentarà el membre de la secció, Xavier Vallès. Endavant, Xavier. Bona tarda. És un plaer doncs, presentar en Jordi un altre cop. Hem estat molt afortunats de poder-lo incorporar com a membre corresponent a l'Institut d'Estudis Catalans, a la nostra secció. En el seu dia vam parlar de quina és la seva biografia. No la repetirem aquí perquè estaríem poder esmerçaríem tota l'hora de la que disposem parlant de la seva biografia. Només diré que és un ecòleg, expert en sistemes complexos, deixeble i admirador del tan enyorat doctor Margalef, i que, com ha dit molt bé el nostre president de la secció, va ingressar a l'Institut i a la nostra secció i aquest seria el seu discurs d'ingrés. És llàstima que sigui virtual, perquè en Jordi és una persona que és molt bo en distàncies llargues, però també guanya molt en distàncies curtes. Malgrat tot, esperem que algun dia puguem sortir d'aquest forat i ens en pugui impartir una doncs, presencialment, que serà molt benvinguda. Ens parlarà de l'arquitectura de la biodiversitat. El nom és prou descriptiu. La biodiversitat inicialment es descriu com llistes d'espècies, de plantes o d'animals. Ja és informació, però no d'una informació funcional. Després venen els índexs de biodiversitat o índexs de diversitat que combinen no solament les espècies, sinó l'abundància de cadascuna. Combinant aquestes dues coses ja tenim idea no solament del contingut, sinó una mica de l'organització de la biodiversitat. I en Jordi, doncs, ens parlarà d'un altre nivell d'informació més complicat, que és d'interacció de les espècies. Acostumats a veure la diversitat com una cosa estàtica, els que hem treballat amb taxonomia i amb museus i amb caixes o amb herbaris, doncs això és una visió absolutament innovadora i interessantíssima, no? Ens diu com interaccionar les espècies entre elles i ens dona moltíssima informació, no solament ecològica, sinó també pot tenir interès des del punt de vista de la conservació, perquè serà molt interessant doncs, esbrinar quines espècies interactuen amb més intensitat amb altres, que serà probablement les que convé preservar millor, etc. En fi, podem estar adelantant i el millor que podria fer jo ara és donar-li la paraula al Jordi. Benvingut, Jordi, i gràcies per acceptar la invitació. La paraula és teva. Moltes gràcies, Xavier, Pere i tots els que heu fet possible que estigui aquí. La veritat és que amb en Xavier tenim una llarga trajectòria de presentacions i conferències i cada vegada em pregunto si no estarà ja avorrit de presentar-me, no? També alguns de vosaltres heu sentit el que parlaré avui i us demano disculpes. Tendeixo a fer unes xerrades que canvien poc al llarg del temps, o canvien però necessiten molt de temps, no? El que intento fer o intentaré fer avui és donar un resum molt breu de la feina que els meus col·legues i jo hem vingut fent sobre aquest tema ja en els darrers més de 20 anys i, per tant, és quelcom força general. De nou, és un plaer estar aquí i com ha dit en Pere, la veritat que seria maco haver estat ahir presencial, però donar les circumstàncies això no és possible, però segurament tindrem ocasió aviat de fer-ho i estaria encantadíssim de participar en un altre format, si voleu, però ja amb aquestes distàncies curtes. M'ha agradat molt això de les distàncies curtes. M'ha sonat una mica un anunci de Colònia que hi havia molts anys enrere, però la veritat que m'ha agradat molt. En fi, el que faré ara és compartir la pantalla. Doncs, de nou, el que intentaré fer avui és fer aquesta pinzellada molt general
sobre la feina que hem vingut fent sobre el que anomenem l'arquitectura de la biodiversitat. I, de fet, en Xavi ha introduït molt bé la xerrada perquè quan pensem en biodiversitat, ell ja ho comentava, tendim a pensar en el llistat d'espècies en un museu. I avui no em centraré en aquest component de la diversitat, sinó que em centraré en un component que no pot ser capturat amb aquesta diapositiva, que és la forma en la que les espècies interaccionen. Considereu, per exemple, aquesta fotografia, és un tucan a la selva tropical de Brasil menjant un fruit d'una espècie de palmera. És una escena quotidiana al dia a dia d'aquests ecosistemes i, malgrat això, és una escena amb una rellevància evolutiva molt gran. Constitueix el que coneixem com una relació mutualista o de benefici mutu, perquè ambdues espècies guanyen de la interacció. Per una banda, l'ocell té una font d'energia, de menjar. Per altra banda, la planta veu com les seves llavors poden ser dispersades pel paisatge i, per exemple, poden arribar a zones que no estaven ocupades per aquesta espècie. Aquestes interaccions de benefici mutu han jugat un paper molt important en la generació de la biodiversitat en la Terra. Com tantes coses en ecologia i biologia evolutiva, no hi ha res de nou en aquesta afirmació, perquè, com tantes i tantes coses, Darwin ja va començar, ja va encetar aquest programa de recerca. 3 anys després de publicar el seu famós sobre l'origen de les espècies, va publicar aquest llibre, que veieu la portada i una de les llàmines, que estava enterament dedicat a la interacció entre orquídies i els insectes que les polinitzen. Darwin va entendre, com ningú abans, que no podem estudiar la història evolutiva de les plantes sense estudiar la història evolutiva dels animals, perquè ambdues van lligades, van de la mà. I a partir d'aquest moment, més o menys 150 anys enrere, es va generar un programa de recerca molt fructífer amb el que es coneix coevolució, que la paraula indica aquesta idea de lligam, de que les evolucions d'ambdues espècies no són independents. I no obstant, tota aquesta feina essencialment estava centrada en sistemes icònics, com el que podeu veure a la imatge, d'una alta especialització entre una espècie d'un animal, en aquest cas aquesta polilla, i una espècie de planta, en aquest cas l'orquídia de Madagascar. I aquests casos són, òbviament, dramàtics, criden molt l'atenció. Com podeu veure aquí, la longitud de la llengua de l'insecte igual a la longitud de la corol·la de la planta. És un exemple dramàtic de fins quin punt la selecció natural pot afinar les interaccions entre espècies. Però, d'alguna forma, és quelcom irònic, aquesta força que ha estat la més important en generar biodiversitat ha estat estudiada de forma aïllada de la biodiversitat. I això és particularment rellevant en un moment en el qual algunes de les preguntes més importants que ens fem tenen que veure no tant en com aquesta espècie de planta o aquesta espècie d'insecte respondran al canvi global, però com les comunitats senceres i els serveis, per exemple, en aquest cas, el servei de polinització de conreus, col·lapsaran amb el canvi global. Per tant, aproximadament 20 anys enrere, exactament, sí, una mica més de 20 anys enrere, coincidint amb el moment que vaig tornar a Espanya després d'una etapa als Estats Units, vaig començar un programa de recerca molt intens amb el meu amic Pedro Jordano de l'Estació Biològica d'Oñana i Jens Olesen de la Universitat d'Aarhus. Vam juntar forces i la idea era intentar ficar en aquesta fotografia el context de la comunitat. I en aquell moment vam preguntar-nos com fer-ho i vam decidir utilitzar una metàfora que estava sent molt exitosa en el moment, que és la metàfora d'una xarxa complexa. En aquesta diapositiva podeu veure una xarxa complexa. És la simplificació d'una comunitat d'interaccions mutualistes, com les que hem vist a la diapositiva anterior. En aquest cas, cada node, cada una d'aquestes boles verdes, representaria
una espècie de planta, per exemple, el teix, i cada node, cada bola d'aquesta estronja representa un animal, en aquest cas, aquesta espècie de tort, a l'arroig, i hi ha una interacció, un enllaç entre l'animal i la planta si aquest animal ha estat observat dispersant les llavors d'aquesta espècie de planta o polinitzant aquesta espècie de planta si fos una xarxa de polinització. En certa mesura, això captura la complexitat d'un ecosistema real, és una xarxa observada, el punt de partida són hores i hores de treball sistemàtic i molt tediós per a alguns dels nostres col·laboradors, a vegades nosaltres mateixos i molts altres científics que han convertit les seves dades amb nosaltres, però d'alguna forma alhora estem simplificant, estem reduint tots els detalls magnífics, alguna vegada o moltes vegades realment fascinants i sorprenents de la història natural. Cada planta és una bola verda, cada animal és una bola taronja. I aquí hi ha aquesta espècie de compromís entre la simplificació i la capacitat de poder veure algun tipus de patrons quan els sistemes reals són absolutament complicats. I, de fet, aquest és un sistema complicat i, per tant, no és una sorpresa que fins fa relativament poc la forma d'aproximar-se a aquesta complexitat, com s'ha fet amb altres dominis de la ciència, per exemple, xarxes de regulació genètica o l'estudi del cervell, ha estat el trencar aquest sistema en peces bàsiques i fer un zoom, si voleu, en aquestes peces, estudiar el màxim que puguem d'aquesta espècie de planta o d'aquesta interacció entre un animal i una planta. Quin és el problema? El problema, quan fem això, és que sovint ens oblidem a muntar de nou la xarxa. Aquest, per tant, serà la nostra eina, si voleu. És una espècie de microscopi mitjançant el qual intentarem aproximar-nos a aquesta complexitat ecològica. El segon punt de la nostra aproximació, perquè no volíem saber tot el que poguéssim d'una xarxa, sinó intentar veure què és comú, què és diferent entre diferents comunitats, per tant, això requeria tindre una aproximació comparativa. És a dir, construir una base de dades amb el major nombre de comunitats com la que podeu veure en aquesta diapositiva i, per tant, aproximar-nos més com faria un físic que un biòleg. Nosaltres, els biòlegs, som molt bons en buscar diferències entre espècies, diferències entre comunitats, mentre que els físics són molt bons en buscar el que anomenen propietats invariants, que tenen en comú objectes, malgrat una sèrie de característiques òbvies poden ser molt diferents. Per tant, a pesar de que compararem comunitats de localitats diferents, de tipus de clima diferents, d'illes versus continents, comunitats que tindran un nombre diferent d'espècies, una composició diferent d'espècies, el nostre objectiu era veure si hi havia alguna propietat a aquest nivell de comunitat que era més o menys invariant, que era més o menys comú, i quines podien ser les lliçons que podríem obtindre d'això. Com aquesta observació o fins quin punt aquesta observació ens permetria entendre millor l'ecologia d'aquestes comunitats i la robustesa d'aquestes comunitats enfront de pertorbacions. El primer punt, per tant, d'aquest programa de recerca era senzillament compilar aquestes xarxes i descriure la seva estructura, descriure la seva arquitectura. Aquí teniu un dibuix senzill d'una comunitat. En aquest cas, utilitzaré una representació de matriu. És una altra forma de representar l'objecte que hem vist a la diapositiva anterior. Amb una matriu tenim un sistema o un conjunt de files. En aquest cas, cada fila representaria una espècie animal i un conjunt de columnes. En aquest cas, cada columna representaria una espècie de planta. I tenim en aquest esquema tan general, òbviament és un esquema fet, no correspon a cap ecosistema real, tenim un quadret blanc indicant que l'espècie d'insecte en aquella fila i l'espècie de planta en aquesta columna estan interaccionant. Aquest tipus d'esquema constitueix el que s'anomena una matriu encaixada. Amb una matriu encaixada podeu veure que els especialistes, per exemple, l'insecte que té solament una interacció, tendeix a interaccionar amb la planta més generalista.
De forma que si ens movem des de la part de sota d'aquesta diapositiva i anem cap a dalt, veiem que a mesura que passem dels insectes més especialistes als més generalistes, els que tenen més interaccions, veiem que aquesta primera interacció de l'especialista està continguda amb un conjunt més gran d'interaccions que tenen els insectes més generalistes. És a dir, és com en aquest conjunt de nines russes, on trobem nines petites, dintre nines mitjanes, dintre nines més grans. És una analogia per veure com s'empaqueten, com s'organitzen aquestes interaccions. Si ara nosaltres mirem a la comunitat que vèiem, en aquest cas ja comunitat real a la diapositiva anterior, aquesta seria la, aquesta seria, diguem-ne, el resultat que veuríem. En aquest cas no és una relació perfectament encaixada, però com podeu veure, és força encaixada. Com es pot veure, la majoria d'interaccions, la majoria de quadros de color blanc estan continguts en la part superior de la matriu. O sigui que, en aquest particular cas, aquesta és una comunitat que tendeix a tindre aquesta propietat. Com us deia abans, estàvem interessats en buscar aquesta estructura al llarg d'una gamma molt àmplia de comunitats i, per tant, al fer això, veiem que això no és únic d'aquesta comunitat, sinó que, en general, e independentment de que estudiem una interacció de pol·linització o una interacció de dispersió, veiem que a nivell de la comunitat aquest és una espècie d'estil arquitectònic, és una espècie de patró que es veu una vegada i una altra vegada al llarg d'aquestes comunitats. Aquestes comunitats, imaginem un conjunt de plantes i animals i d'interaccions totals, a priori podrien estar organitzades de formes molt diferents, però en particular el que veiem a la natura és que tendeixen a estar organitzades d'aquesta forma tan encaixada. És a dir, aquesta seria la primera trobada del nostre treball. En concret, és un treball que vam publicar el 2003, va ser el principi d'aquest programa de recerca en xarxes mutualistes i, d'alguna manera, ja en aquell moment, això ens permetria veure que hi havia quelcom diferent a la forma de pensar, quelcom naïf quan estudiàvem o quan la gent estudiava la coevolució entre plantes i animals, de que la suposició de que aquesta coevolució tenia que dur o bé apareix d'espècies amb una interacció molt forta, molt especialitzada, o bé a grups d'espècies totalment amb interaccions totalment difuses en les quals no es podia veure cap mena de patró. En aquest cas tenim comunitats amb moltes espècies i interaccions i, no obstant, tenim una forma d'estructura molt ben definida i molt general. I podem fer predicció de quina seria l'estructura d'una comunitat que encara no hem estudiat. És a dir, malgrat la gran diversitat d'espècies i interaccions, la forma en la que aquestes comunitats s'organitzen és una forma força senzilla i força previsible. El segon punt, un cop vam trobar aquest resultat, òbviament, el que d'alguna forma és més interessant per un biòleg, per un ecòleg, és intentar veure quines poden ser les implicacions d'aquests patrons. I molt breument comentaré dues implicacions. La primera, en quant a el nombre d'espècies que poden coexistir en una comunitat, i la segona, sobre la robustesa d'aquestes comunitats enfront de pertorbació. Fins ara, aquest programa de recerca essencialment discorria per avingudes força tradicionals, és a dir, es basava en treball de camp en el qual observàvem interaccions entre plantes i animals i l'utilització d'algunes idees, si voleu, o d'algunes eines estadístiques, les quals no entro ara per manca de temps, com l'ús de models nuls, les randomitzacions, etc., que ens permetien analitzar aquestes dades. Per continuar ara, hem d'utilitzar una aproximació diferent perquè amb aquests sistemes, com ja podeu entendre, és pràcticament impossible fer treball experimental.
manipular aquestes comunitats, seguir-les una dècada, per exemple, i veure quines són les conseqüències al llarg del temps, i, per tant, una avinguda és la d'utilitzar, desenvolupar teoria. Desenvolupar teoria és quelcom molt corrent en altres camps, però no tant encara en el camp de la biologia o en el camp de l'ecologia. I encara pitjor en el cas de les interaccions mutualistes. Teníem, quan vam començar a fer aquesta feina, hi havia teoria molt sòlida sobre la competència, hi havia teoria molt sòlida sobre la depredació, les interaccions entre preses i depredadors, però, per contra, les interaccions mutualistes havien estat totalment aïllades del desenvolupament de l'ecologia com a ciència i, en particular, de l'ecologia teòrica. Així que vam tindre que ajuntar forces amb un grup de físics teòrics per començar a desenvolupar un cos teòric, un cos analític, que ens permés, d'alguna forma, entendre les conseqüències d'aquests patrons empírics que havíem trobat. En concret, vam col·laborar amb un grup de científics, podeu veure aquí la referència als seus noms, liderats per Ugo Bastola, que és un físic teòric d'origen italià, però treballant a Madrid, que no havien fet pràcticament treball en ecologia, però que eren molt bons en desenvolupar eines analítiques que nosaltres no teníem. I aquestes eines, podeu veure aquí un exemple, no anirem amb detalls, merament perquè tingueu una idea del que estic parlant, són solucions a models que descriuen el que sabem que succeeix en aquestes interaccions entre plantes i animals, que descriuen, en aquest cas, quina és la competència entre dues espècies de planta I i J. I aquest terme conté uns quants elements, però en particular m'agradaria que us fixéssiu en el que hi ha resaltat en blanc. El que tenim aquí seria el nombre d'interaccions de la planta I multiplicant el nombre d'interaccions de la planta J, i restant aquesta quantitat tenim el nombre d'interaccions comú entre la planta I i la planta J. Si recordeu, això és exactament la definició d'una xarxa encaixada. Tinc aquí una altra vegada l'esquema perquè puguem veure aquesta idea. Per exemple, entre la planta taronja i la planta groga, veiem que les interaccions estan totalment solapades. Les dues interaccions de la planta taronja coincideixen amb dos de les tres interaccions de la planta groga. Per tant, aquest solapament, aquest terme, és màxim quan tenim una matriu encaixada. Com hi ha un signe negatiu davant, per tant, aquest tipus d'organització fa decréixer aquesta competència entre aquest parell de plantes. Si, per exemple, tinguéssim aquesta matriu organitzada d'una altra forma, i aquí il·lustro una altra forma d'organització que seria en mòduls, on tenim grups de plantes que interaccionen amb grups d'animals, però hi ha poques interaccions entre dos mòduls com aquests, veuríem que aquest tipus d'interacció, per contra, ara minimitzaria aquest solapament i, per tant, la competència entre un parell d'espècies seria més gran. Aquest és un resultat matemàtic i, per tant, és un resultat difícil. A mi em va costar moltes setmanes d'entendre des d'un punt de vista biològic. Intentaré donar una pinzellada d'això o una intuïció utilitzant un altre cop aquest esquema. La idea és la següent. Entre cada parell de plantes hi ha una interacció que, per definició, té un signe negatiu. Aquí està representada amb la sageta vermella. Això representaria la competència d'aquestes espècies per aigua, nutrients, llum del sol, etc. Però alhora, en el moment en què tenim una interacció entre dues espècies i la fiquem de tornada en una xarxa, en aquest moment apareixen una altra sèrie d'interaccions indirectes, interaccions mediades pel fet de que aquest parell d'espècies ara formen part d'una estructura més gran, i el signe i la intensitat d'aquesta interacció, que està representada amb la sageta verda, depèn molt de l'equilibri entre dues forces. Per una banda, les plantes també competeixen per aquests polinitzadors, és un altre tipus de recursos, si voleu, però per altra banda hi ha un efecte de facilitació indirecta. Per exemple, si una planta és molt abundant, la planta groga en aquest exemple, és polinitzada per una espècie de papallona i aquesta papallona polinitza una segona espècie de planta, la segona espècie
pot veure's beneficiada per l'èxit, per la gran abundància de la primera planta, perquè, òbviament, això es tradueix en una abundància similar de l'espècie de papallona. La idea és que el balanç entre l'efecte negatiu de competència i l'efecte positiu de facilitació es veu mediatitzat per la forma en la que les interaccions estan organitzades. Aquest resultat teòric ve a dir que, assumint una sèrie de coses, òbviament darrere cap model hi ha una sèrie d'assumpcions, però altres coses iguals, l'estructura encaixada, que és l'estructura que veiem a la natura, és aquella que maximitza el nombre d'espècies que poden coexistir. Això ho podem veure millor en aquesta diapositiva, que el que representen en l'eix de les X tenim el valor d'estructura de cada una d'aquestes comunitats, cada símbol, cada punt en taronja representaria una comunitat, i a l'eix de les Is tenim la predicció del resultat analític de la diapositiva anterior. Com es pot veure aquí, dintre del rang de variabilitat natural d'aquesta propietat d'encaixament, podem veure que això es tradueix, o la predicció teòrica és que això s'ha de traduir en un rang considerable d'increments de biodiversitat. Perquè l'encaixament, aquesta estructura que observem a la natura, sembla suportar un nombre major d'espècies, hem d'entendre que aquestes interaccions mutualistes serien com una espècie d'estructura, una espècie d'estructura de filferro, si voleu, que ajuda a suportar un nombre d'espècies més gran. I d'aquí que nosaltres acunyéssim el terme de l'arquitectura de la biodiversitat. És a dir, malgrat la combinació de treball empíric al camp i aquests models analítics, sembla ser que entendre l'arquitectura d'aquestes xarxes pot ser interessant per entendre quan grans són aquestes xarxes, és a dir, quantes espècies poden coexistir. Però és també rellevant, donada una comunitat del tamany que sigui, és també rellevant, i és una de les preguntes més alineades amb les coses que ens estem preguntant, la comunitat de biòlegs ambientals i ecòlegs, fins quin punt aquesta estructura pot fer més fràgils o més robustes aquestes comunitats. Per entendre això, vam utilitzar un tipus d'aproximació que, de nou, com podeu veure, el que fem és agafar de presta coses que s'han desenvolupat en altres camps, idees molt bones, amb una gran tradició d'ús, però amb camps diferents, intentar utilitzar-les pel nostre objectiu en particular. En aquest cas, això és treball que va liderar dos postdocs que estaven al meu grup quan encara estàvem a Sevilla, Rudolf Rohr, que ara està a la Universitat de Friburg, aquí a Suïssa, i Sergei Saavedra, que és professor ajudant al MIT a Boston. I la idea va ser utilitzar el concepte d'estabilitat estructural. Aquest és un concepte que no tenia gran tradició en ecologia, però, per contra, tenia una gran tradició en altres camps. Per exemple, en matemàtiques, estava a la base del treball de René Thom, del Premi Medalla Fields a Matemàtica, René Thom, i la seva teoria de catàstrofes. Però també estava a la base del treball preciós del biòleg evolutiu Per Albert, juntament amb Stephen Jay Gould i George Oster, a l'època a la qual estava fent el seu doctorat a Berkeley, que van utilitzar aquest tipus d'aproximació estructuralista per entendre o per contestar la pregunta per què hi ha estructures de desenvolupament, per exemple, l'extremitat d'un tetràpode, que han estat tan invariants al llarg de milions d'anys. I ells volien oposar la interpretació funcionalista clàssica, que diria, bueno, per selecció natural, perquè és una estructura que s'ha seleccionada perquè desenvolupa una feina millor que altres estructures. Per contra, ells intentaven i van aconseguir contestar a aquesta pregunta d'una forma diferent. L'estructura de l'extremitat d'un tetràpode ha estat invariant durant tants milions d'anys perquè és l'estructura compatible amb un rang de condicions de desenvolupament més ampli. Aplicant aquesta idea, que va ser la base del treball pioner de Per Albert sobre la relació no lineal entre
el genotip i el fenotip, aplicant-ho al nostre esquema de xarxes d'interaccions entre espècies. Aquí podeu veure un esquema molt senzill que, d'alguna forma, dona idea d'aquest tipus d'aproximació. La idea és que podríem tindre dos eixos que representin les condicions tolerades per un animal, per exemple, podrien ser condicions de temperatura o una composició, un eix que combina diferents variables ambientals, i un eix, el de les is, que representa les condicions tolerades per les plantes. Imaginem que la nostra comunitat es situa en un punt aquí, per exemple, la xarxa encaixada a la part de sota d'aquesta diapositiva, la part inferior, seria aquest punt, i d'alguna forma el rang, l'espai que hi ha entre les fronteres, entre la línia blanca, representaria el rang de condicions que poden ser tolerades per aquesta comunitat sense que hi hagi cap extinció. Nosaltres podríem moure's per aquest espai i aparentment no passaria res fins que creuéssim aquest llindar, que creuéssim una d'aquestes línies blanques. En aquest moment passaríem a una altra solució del sistema i ja no podríem observar totes les espècies. Una o diverses d'aquestes espècies s'extingirien. La idea és intentar veure si diferents estructures de xarxa, la xarxa encaixada, la xarxa modular que hem vist a la part superior esquerra de la diapositiva, o una xarxa organitzada de forma aleatòria, com la que veieu a la part superior de la dreta, tenen espais de coexistència més grans o més petits. O, amb altres paraules, veure fins quin punt l'estructura de la xarxa determina el rang de condicions ambientals que poden ser tolerades, que poden ser absorbides per cada una d'aquestes comunitats sense que s'extingueixi una espècie. No entraré entre detalls, però intentar contestar això implica combinar una sèrie d'aproximacions analítiques i de simulacions, però jo crec que la idea principal és aquesta. Essencialment, el que intentem fer és mesurar el volum de cada un d'aquests espais. El resultat de fer això, i ho ensenyaré per una comunitat en concret, seria el que veieu aquí. El que estic representant és, en l'eix de les X, el valor de nestenes, d'encaixament, aquesta propietat de la que he estat parlant al llarg de la meva xerrada. A l'eix de les Y hi ha una altra dimensió de l'estructura, de la qual no entrarem en detalls, no és ara rellevant, però la idea seria que, donada una xarxa experimental, un pot aleatoritzar les interaccions. Seria com una xarxa experimental és una baralla de cartes amb un ordre determinat de la qual podem mesurar una sèrie de coses, i ara el que fem és barrejar aquesta baralla 100 vegades, 1.000 vegades, i per cada una d'aquestes, el resultat de barallar-la, el resultat d'aquest procés de barreja, mesurem les mateixes propietats, mesurem el grau d'estructura i el grau d'estabilitat estructural. I com podeu veure, és la mesura del grau d'estabilitat estructural està codificada en color, de forma que els colors més vermells representen combinacions d'estructures, l'estructura de comunitats que té una estabilitat estructural més gran. És a dir, comunitats que poden rebre un rang de pertorbacions ambientals més gran. El resultat d'aquesta diapositiva és ja interessant per si mateix. Vol dir que, de nou, l'estructura sembla afectar, veiem diferents colors al llarg d'aquest quadrat. Òbviament, això que ens està dient és que si nosaltres variem l'estructura de la xarxa, estem variant la seva resiliència, la seva estabilitat estructural. La pregunta important ara era d'aquest rang de variació teòrica, perquè el que estem fent és construint xarxes que no existeixen, estem aleatoritzant aquestes interaccions, però ara la qüestió és la xarxa de partida, la xarxa que hem observat a la natura, quina és la seva estructura i on cau en aquest esquema. Si fem això, veurem que correspon en aquest punt que està dintre d'aquesta zona més vermella, que de nou correspon a la zona d'arquitectures que són compatibles, que fan compatible aquesta comunitat
amb ser capaces d'aguantar un rang de pertorbacions més gran. Això correspon per una única, és un exemple d'una única comunitat, però de nou, òbviament, ho van fer per un rang molt ampli de comunitats i, si bé no totes, una gran majoria d'aquestes comunitats tindrien un comportament similar al que us estic ensenyant aquí. És a dir, el resultat d'això és que l'estructura d'aquestes xarxes no únicament sembla afectar quantes espècies poden coexistir, sinó que també sembla fer-les més robustes enfront de la pertorbació. Molt bé, alguns de vosaltres podeu plantejar-vos, bé, això és interessant des d'un punt de vista acadèmic, però, de fet, moltes d'aquestes comunitats han creuat ja aquesta espècie de punts de no retorn. Hem ja observat extincions en pràcticament cada una d'aquestes comunitats. Per tant, malgrat aquest resultat és interessant perquè ens permet veure quines estructures serien compatibles amb rangs de tolerància més grans, és igualment important o més important entendre com aquestes comunitats col·lapsaran a mesura que creuem aquestes voreres que hi havia a la diapositiva anterior, és a dir, a mesura que creuem aquest domini d'estabilitat estructural. I això és particularment rellevant en el context de canvi climàtic. La idea en aquesta darrera part de la meva xerrada seria intentar ara fer una espècie de pont entre aquest tipus de resultats sobre xarxes mutualistes en els que hem treballat ara ja 20 anys i treball que es fa en canvi climàtic. La idea és que, malgrat que aquest tipus de treball que hem fet és interessant perquè fica l'èmfasi en les interaccions entre espècies, ens fa canviar l'èmfasi del museu al mecano, com ja que Xavi parlava de Margalef, ell hagués parlat aquí del mecano de la natura, no tenim una informació biològicament sòlida sobre el risc de que alguna d'aquestes espècies s'extingueixi i, per tant, quines seran les conseqüències. Per altra banda, el treball clàssic de canvi climàtic fa prediccions molt bones utilitzant informació molt fidedigna, tant biològica com física climatològica, sobre la probabilitat de que una espècie en una zona determinada es vegi extinta degut al canvi de temperatures, però el gran problema és que tracta a una espècie independent de les altres. Per tant, perd de vista aquest fet tan important per nosaltres de que la forma en la que interaccionen les espècies constitueix la cola, si voleu, el pegamento que fa que aquestes espècies passin del museu al mecano, formin un tot funcional. La idea amb aquest darrer treball que us parlaré, que va ser publicat ara fa una mica més d'un any, era, doncs, partir del que veieu a la diapositiva. Veieu dues coses a aquesta diapositiva. En primer lloc, veieu un d'aquests resultats de predicció climàtica. El que representa el mapa seria l'increment en la temperatura més càlida de l'estiu entre ara i el 2080, de forma que quan més vermella és el color, més gran serà aquest increment de temperatura més càlida. I, per altra banda, veieu una sèrie de punts que representen la distribució geogràfica d'unes xarxes de polinització que podeu veure també en aquesta diapositiva. I eren xarxes de les quals no solament sabíem qui interacciona amb qui, però teníem informació sobre el modus de vida d'aquestes espècies de plantes, el que se coneix com històries de vida, life history traits. Teníem informació sobre la història evolutiva, filogenètica d'aquestes espècies de plantes i teníem informació sobre el rang de distribució d'aquestes espècies de plantes, que és el que s'utilitza per fer prediccions del niche climàtic. Bé, si nosaltres ara fem el que s'ha vingut fent en ecologia climàtica, aquest seria una mica el tipus de resultats que obtindríem. Aquí estic representant per l'escenari o per l'horitzó temporal de 2050 a l'esquerra i 2080 a la dreta, per cada una d'aquestes comunitats, els colors representen les comunitats de la diapositiva anterior, la predicció, segons aquests models climàtics,
de la fracció d'espècies que es veurien extintes per l'efecte directe del increment de temperatures, pel canvi climàtic. El problema, un cop més, és que quan hi ha extincions, sí, òbviament s'extingueixen espècies, però com deia el gran biòleg evolutiu Daniel Janssen, hi ha un tipus d'extinció encara més insidiosa, que és l'extinció de les interaccions. Quan s'extingueixen espècies, s'extingueixen també interaccions. I això, de nou, no estava contemplat en l'aproximació dominant de canvi climàtic. Si nosaltres ara ens fixem en l'extinció també d'aquestes interaccions i fem una assumpció de com pot afectar altres espècies, i la idea és molt senzilla, és molt bàsica aquesta assumpció i, òbviament, molt simplista, però en qualsevol cas ens permet començar a ficar en aquest marc conceptual el paper de les interaccions. I això és com segueix. Imaginem una espècie que ha perdut un percentatge de les seves interaccions, que ha perdut un percentatge de les espècies de les quals depèn, té una probabilitat de veure's extingida proporcional a la fracció d'interaccions que ha perdut. Si té una espècie, diguem-ne, de insecte, 10 espècies de plantes i n'ha perdut una, la probabilitat serà petita comparada amb una espècie d'insecte que tingui també 10 interaccions però hagi perdut 5, hagi perdut el 50%. Introduïm aquesta mena d'assumpció, aquest tipus de simulacions i ara mirem el mateix que tenim aquí, però l'efecte global tant d'extincions climàtiques com de subsequent coextincions. I quan fem això, podeu veure aquí els punts de la dreta en cada un d'aquests panels. I si us fixeu, les comunitats que hi ha cap al sota, aquestes comunitats que corresponen a la regió eurosiberiana, tenen per començar un nombre d'extincions climàtiques molt moderat, tant en 2050 com en 2080, però diguem-ne que l'afegir les interaccions, l'afegir les coextincions, no sembla afegir massa. El risc continua sent moderat. Si veieu la pendent d'aquestes línies que connecten cada un d'aquest parell de punts és molt petita per les comunitats que veieu a la part inferior d'aquest esquema. Per contra, les comunitats que hi ha a la part superior, que són les que corresponen a les regions mediterrànies, no solament el nombre d'extincions o la previsió de la fracció d'extincions pel clima és molt més gran, sobretot a 2080, i això ho podem entendre per dues raons. En primer lloc, com heu vist al mapa anterior, es preveu que l'efecte de canvi climàtic sigui molt més gran a la zona mediterrània que a l'eurosiberiana, però també perquè aquesta zona mediterrània conté una fracció de plantes amb uns endemismes força grans, és a dir, plantes que solament es troben en una regió més petita i, de nou, amb igualtat de condicions, tenen a ser molt més fràgils enfront a un canvi d'aquestes condicions. Però el que és llamatiu d'aquest resultat és que a la pendent per aquestes dues comunitats mediterrànies és força gran. És a dir, que ara, al introduir el fet de que aquestes espècies no són independents una d'altra, sinó que formen part d'aquesta xarxa de la vida, d'aquestes xarxes mutualistes, veiem que la situació pot ser molt pitjor de la que estimàvem per a aquestes comunitats mediterrànies. Però l'efecte de les interaccions i el canvi climàtic no solament és un efecte de més d'un mateix o pitjor del que ja sabíem, és a dir, no solament és un efecte d'incrementar el nombre d'espècies que es poden perdre, però també, i això és força interessant, està canviant una mica, està sesgant la natura d'aquestes espècies. I això intentaré il·lustrar-ho amb aquesta diapositiva, on ara cada un d'aquests punts és una espècie de planta. Estic juntant les espècies de planta de totes i cada una d'aquestes 7 xarxes de pol·linització. I per aquestes espècies de plantes utilitzem els models climàtics estàndards i tenim una probabilitat d'extinció, que és el que tenim en l'eix de les equis, i, per tant, hi ha espècies cap a la dreta d'aquest panel, les que tinc ara
per exemple, aquestes que teniu aquí amb aquesta elipse, aquestes són espècies amb una gran probabilitat d'extingir-se degut a l'acció directa del canvi climàtic. El clima aquí és el que realment domina o és el que és realment important. No obstant això, si ara anem a l'extrem oposat d'aquest gràfic, a la part de l'esquerra, fixeu-vos aquestes espècies de la segona elipse, són espècies que tenen una probabilitat d'extinció molt baixa. Per tant, segons l'utilització estàndard dels models climàtics, hauríem dit que aquestes espècies no estan resguardades, no tenen cap perill de pèrdues, almenys fins 2080, per l'acció de canvi climàtic. Però, no obstant, un cop els considerem en el context d'aquestes xarxes amb tots aquests efectes indirectes dels que parlava abans, poden tindre, algunes d'elles, una probabilitat d'extinció molt alta. Per tant, no estan en absolut protegides dels efectes globals, de canvi global, considerant els efectes directes i els efectes indirectes de canvi global. Aquest tipus de canvi un sesga en quines són les espècies de plantes que poden veure arrastrades per l'efecte directe i l'efecte indirecte del clima, pot també veure's amb aquesta, la meva darrera diapositiva d'aquesta xerrada, on a l'esquerra tinc un arbre filogenètic, és l'arbre que encapsula la dependència evolutiva entre espècies. Merament aquest arbre està representat en forma de cercle, però seria equivalent al típic arbre lineal, en el qual les espècies que estan al final de les branques serien espècies que comparteixen una història evolutiva molt gran, espècies germanes. A la dreta és un arbre molt similar, però en lloc de construir-se amb la informació filogenètica, es construeix amb la similaritat amb caràcters de vida. Llavors, dues plantes seran molt properes si es comporten igual, si les dues tenen, diguem, banc de llavors, si les dues tenen una morfologia floral similar, si les dues depenen absolutament i de la mateixa forma dels insectes per la pol·linització, etc, etc. La idea és que el cercle que teniu en verd representaria la probabilitat d'extinció deguda al clima. I si nosaltres ens centrem en aquesta probabilitat d'extinció, sembla ser que totes les espècies al llarg d'aquests arbres evolutius i de trets de vida tenen la mateixa probabilitat. Els biòlegs evolutius dirien que no hi ha senyal filogenètica. I el que és força interessant, si nosaltres intentem esbrinar quina és la propietat que preveu millor quin serà el destí de cada una d'aquestes espècies, la propietat que ens permetrà estimar millor la seva probabilitat d'extinció, no és una sorpresa, aquesta és la localització geogràfica. Òbviament, hem vist que hi ha una correlació molt forta entre els efectes del canvi climàtic i la localització geogràfica. I, per tant, saber d'on ve aquesta comunitat és el més important per preveure quines espècies estan més en perill. Per contra, ara el que faré és superposar un altre anell per fora. Aquest anell representa la probabilitat ara de coextinció, la probabilitat indirecta d'extingir-se, no perquè l'efecte del clima és directe, però és indirecte en el sentit que espècies de les que depens s'han extingit i, per tant, tens menys capacitat d'obtindre recursos. Ara sí hi ha una senyal filogenètica, el que significa que encara que l'esquema aquí no es pot apreciar bé per la gamma de colors, però quan un fa l'anàlisi quantitatiu, el que veuria és que hi ha branques de la filogènia que tenen ara una probabilitat més gran que altres branques. El qual ve a dir que no solament estem perdent més espècies, com vèiem a la diapositiva anterior, sinó que estem canviant les regles del joc. Estem canviant la forma en la que el canvi climàtic podrà o d'alguna forma eliminarà les branques d'aquest arbre evolutiu i d'aquest arbre de trets funcionals, que de nou ens està indicant com funcionen les espècies i quin tipus d'espècies desapareixen. I la segona fet interessant és que si ara intentem fer una predicció de quin és el
la variable que millor preveu quina és la probabilitat de que una espècie es coextingueixi ja no és la localització geogràfica com abans, sinó, de nou, potser no hi ha massa sorpresa aquí, és la propietat de la xarxa. Què ens està dient això? Fixeu-vos que hem començat fent o resumint una sèrie de treball que era molt teòric, molt conceptual, que ficava l'èmfasi a l'arquitectura d'aquestes xarxes, i mica a mica hem anat intentant connectar amb treball més empíric sobre efectes de canvi global, i aquest treball ens està dient que quan incorporem la xarxa d'interaccions, entendre l'estructura d'aquesta xarxa és important. D'alguna forma, aquest treball bàsic sobre l'arquitectura d'aquestes xarxes pot ser també rellevant a l'hora d'entendre l'efecte global d'aquestes comunitats a canvi global. Quan no solament considerem espècies com elements aïllats, l'exemple del museu, però els considerem com part d'aquest mecano gegant. I aquí acabo la meva xerrada. M'agradaria acabar amb una diapositiva. Tendeixo a fer sempre el mateix. He començat amb aquella diapositiva del museu, representant aquesta idea de la biodiversitat que associem al museu. M'agrada acabar aquesta xerrada amb una diapositiva similar que encapsula d'una forma molt pedagògica el missatge de la meva xerrada. En aquest cas, no és una diapositiva de cap entitat biològica, sinó una diapositiva d'un mòbil d'Alexander Calder. No importa que no hàgiu vist aquest en particular, si esteu familiaritzats amb Calder, immediatament reconeixereu aquest com un altre dels seus mòbils, i de la mateixa forma que qualsevol persona amb una mínima sensibilitat artística entendrà que hi ha més aquí que la col·lecció de nodes, la col·lecció d'aquests objectes que veieu aquí, perquè és la forma en la que es relacionen o que dona aquest estil tan particular a Calder, hem també d'entendre que hi ha més el concepte de biodiversitat que el nombre d'espècies. Aquestes espècies també construeixen espècies de mòbils o mecanos gegants que tenen una particular estructura, tenen un estil particular que veiem una vegada i una altra vegada, i d'alguna forma entendre això o entendre l'estructura d'aquests mecanos és molt important a l'hora de començar a entendre. És encara un primer pas, però crec que és un pas significatiu en la direcció adequada per començar a entendre com comunitats senceres i els serveis que proporcionen, com pol·linització o dispersió de llavors, respondran al canvi climàtic. I per últim, com us heu pogut adonar, és un treball força interdisciplinari, és un treball on fem un esforç, a vegades amb més èxit, a vegades amb menys, per intentar combinar peces, perquè no hi ha cap aproximació que ens doni una visió perfecta de la natura, i el millor sempre és intentar ajuntar diferents perspectives. Començàvem amb treball de camp, treball estadístic, models analítics, teoria de biologia evolutiva, la senyal filogenètica, etc. I la idea és que a l'hora de fer això necessitem ajuntar forces amb gent que són molt més, que saben molt millor sobre aquest tipus d'aproximacions. I, per tant, és just que acabi la meva xerrada agraint als meus col·legues, alguns d'ells grans amics, tothom al meu grup, estudiants de doctorat i postdocs d'ara i en el passat, i de nou altres col·legues que estan arreu del món. Ha estat realment un plaer, continua sent un plaer, treballar amb ells i aprendre d'ells. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Jordi, que ha estat una magnífica lliçó del conjunt d'idees que hem de tenir en compte i de models per entendre aquesta diversitat i aquest gran fenomen actual del canvi climàtic. No sé si hi haurà alguna pregunta, però deixa'm fer-me una a mi mateix. Com vosaltres, tu ara has parlat d'extincions, però hi ha també moviment d'espècies. Correcte. I en particular que hi ha espècies invasives, a vegades. Els pots introduir en el teu... Correcte, és una gran pregunta, Pere. Jo crec que hi ha dues formes d'intentar contestar la teva pregunta. En primer lloc, hi ha treball de gent que
que treballa amb espècies invasores, treball magnífic. A Espanya, per exemple, Montserrat Vilà, a Doñana, a Anglaterra, Jennifer Memot, a Argentina, Marcelo Aizen, que el que han intentat és incorporar aquest marc de xarxes per intentar contestar fins quin punt això és important per entendre quina és la probabilitat que una espècie invasora s'arreli, s'encaixi en una comunitat i quines seran les conseqüències. I el resum d'aquesta feina, simplificant molt les coses, vindria a dir que aquesta estructura de la que he parlat avui fa més fàcil la incorporació d'una espècie invasora, però alhora fa una mica de buffer en les conseqüències que això pot tindre. L'altre tipus de treball és més directament relacionat amb el que parlava de canvi climàtic, i la teva observació és molt bona, i era una crítica que ens va fer un revisor d'aquest treball, molt acertadament, de que, bueno, canvi climàtic no solament pot extingir espècies, però altres poden arribar. Lamentablement, en el moment no podíem adreçar això, perquè la informació que teníem de l'arribada de noves espècies era molt, molt fragmentària. Sembla ser que alguns resultats indirectes és que la tassa a la qual això pot succeir en qualsevol cas és molt, molt menor que la tassa a la que es perdran espècies, però no podíem adreçar-ho. Concretament, ara tinc una investigadora postdoc, una Marie Curie, originalment del Brasil, Marília Gallarza, que concretament, en el marc de la seva Marie Curie, intenta incorporar aquesta informació de colonitzacions i intenta veure fins quin punt això, diguem-ne, pot compensar una mica. I hi ha un altre grup, m'estava oblidant, hi ha un grup d'ecòlegs a Dinamarca, liderats per Carsten Rabeck i Evo Denmark, que el que intenten fer és també això. I el que es pot veure, per exemple, ells treballen en comunitats molt diferents de colibris i que hi ha regions com els Andes que les colonitzacions són molt efectives, però aquestes són comunitats que ja no estan molt amenaçades, perquè els Andes, com és una zona amb tants climes diferents, microclimes, el canvi global no tindrà un efecte com tindrà al nord d'Amèrica o a Sud-amèrica. I que en zones on el canvi climàtic és més dur i es preveu amb més espècies, que s'extinguirà més espècies, són aquelles on aquestes colonitzacions perden força. O sigui, d'alguna manera, en aquest treball, que és molt peculiar, perquè se centra merament en aquest grup d'espècies, però ve a dir que sí, hi ha colonitzacions, però on són més importants no fan tanta falta, i on farien falta són fluixes. Em sembla que hi ha una paraula demanada. Jaume Bertran Petit, se li pot donar la paraula, sisplau? Hombre, Jaume, quina alegria. Ara. Jaume, endavant. Has donat, sí, gràcies. Telèfono. Ai, micròfono. Gràcies de donar-me el micro, Jordi. Et veiem, no et veiem. Em sentiu? Sí, no? Et sentim, però et veiem. Un plaer també sentir-te tu. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi, brillant com sempre i realment interessantíssim. Jo, en el punt aquest, hi ha dos punts que sempre em fan vagar els teus articles. I ara en tractaré el segon. El primer ja l'hem parlat algunes altres vegades, que és la natura de les interaccions. Però ara voldria parlar del segon punt. El segon punt és justament el que deia el Pere. Fins a quin punt el que tu... O sigui, quan tu fas servir la paraula extinció, què vols dir? Que d'un punt determinat una espècie en marxa, això no és una extinció, això correcte. És una migració. Correcte, vols... per ser correcte hauria d'haver dit extinció local. Esclar, és que no són extincions, és que això s'agafa. Després tothom diu, el canvi climàtic portarà un 80% d'extincions. Mentida! Jo crec que amb això, o sigui, fixa't que ara jo et podria fer una relectura de dient no, això que passarà és que simplement pujaran una mica més al nord i els que estan més al sud pujaran cap a dalt, amb la qual extinció en el sentit biològic, en el sentit d'extinció d'espècies, no és això. És a dir, serien recanvis, serien migracions, serien... Però fer servir tota l'estona la paraula extinció potser ens està donant una imatge que no és la que realment s'hauria de donar en aquesta visió, no, Jordi? Com ho veus, tu, això? Sí, no, Jaume.
Totalment correcte. Has fet un punt molt bo i, de fet, jo si hagués set més precís amb el llenguatge, per exemple, l'article sí que està allà perquè també allà és més fàcil no oblidar-se, tens moltes tandes de revisió i de fet, algun revisor exactament ens feia aquest punt. És correcte, hauria de parlar d'extinció local. És a dir, en aquesta comunitat determinada on hi ha una espècie de planta, al 2080 aquesta espècie ja no hi serà aquí. En aquest sentit, tens tota la raó. Ara bé, si aquest bescampi del que parles, aquest reemplaçament, és un reemplaçament com tal, no està clar i el que sembla és que no és suficient. És a dir, que malgrat tens raó i aquesta espècie merament desapareix localment, però pot estar un altre lloc, més això no es compensa per un reemplaçament. Algunes espècies van al nord, però potser aquestes espècies no són capaces d'interaccionar amb les espècies que hi ha en aquestes comunitats. O ho fan, però amb un grup molt més petit d'espècies i, per tant, la seva probabilitat d'expandir-se o el seu risc d'extinció és una mica més gran. En qualsevol cas, és un punt molt vàlid i exactament va per la mateixa direcció del que deia Pere, i aquest és el tipus, fer aquest balanç, ara ficar, diguem, fins ara han fet restes, ara caldria ficar les sumes i veure si les sumes igual a les restes o són més grans o més petites, ara mateix és el que està passant. I un d'aquests treballs que us deia, el del grup de Dinamarca, en un parell de dies serà enviat a Nature Ecology and Evolution i, bueno, si tot va bé, diguem-ne, en uns mesos començarem a tindre articles ja de domini públic que intenten precisament fer aquest exercici. Per tant, potser la propera vegada que ens veiem, Jaume, ja et podré donar una resposta més afinada. Com pots veure, i ho he dit, soc molt lent, la meva recerca va molt lenta i ets una de les persones a les que pensava quan quasi demanava disculpes perquè m'ha sofert ja, no sé, almenys una dotzena de vegades. I això I amb molt de gust, Jordi, amb molt de gust. Certa tensió, però alhora una mica pues, perquè, bueno, és una forma de ciència lenta, però m'agradaria pensar que sòlida. I estem a prop de, si no contestar, perquè són preguntes difícils, si almenys acotar aquesta resposta. Aquest és un nou concepte, Jordi, això de slow science. Sí. Escolta, tenim aquí tres o quatre paraules demanades. Endavant, Jordi Casanova. Jordi Casanova. Sí, em sentiu? Sí, Jordi, sí. Què tal? Hola, molt bé. No, ara no. Ara no, Jordi. Ara no et sentim. Després d'un any encara estem sempre lluitant amb el Zoom, no? Amb quin dia ens en traiem de sobre, això. Exacte, quan s'acabi la pandèmia serem tots experts. No, Jordi, endavant. Sí, una pregunta molt de neòfit, d'ignorant. En gran part, per el que entenc, el teu treball es tracta de dibuixar prediccions, models de prediccions. Fins a quin punt aquestes prediccions poden contrastar-se amb la realitat del que passa. Hi ha un feedback, m'ha quedat aquesta incògnita, ja et dic, potser per algú expert en el camp és una tonteria, però per mi em falta veure-hi aquest lligam entre el que és una predicció i una descripció de la realitat com evoluciona. Mm-hmm. És un punt molt vàlid, tens tota la raó i, de fet, no ho sabem, és a dir, són prediccions. No tenim aquesta capacitat d'ara contrastar la predicció amb el que ha passat. Aquests models s'han començat a utilitzar fa relativament poc. D'alguna forma seria fàcil en el moment oportú fer-ho, però encara hauríem d'esperar uns anys. Per exemple, en 2050 han fet una predicció en aquesta xerrada i això es podria testar, però ara mateix és una mica d'hora. És a dir, tens tota la raó, no estem capacitats per tastar això. La forma de fer-ho seria fent treball experimental i potser t'adonaràs una compte que és pràcticament l'única aproximació de la que no he parlat en la nostra xerrada. Però és una cosa que intentem ara mateix fer en el laboratori. Hi ha un postdoc meu, Matthew Barbour, que està fent un treball excepcional amb una xarxa ecològica experimental en el laboratori i en aquest cas ja no fem prediccions, sinó que tastem aquestes prediccions. Però això encara
és una feina que estem acabant ara mateix. És a dir, tens tota la raó. Tot el que he dit són prediccions i no es poden contrastar. Ara bé, et diré que això no és exclusiu del nostre treball, això és vàlid per tots els milers d'articles que s'han publicat sobre canvi climàtic. És a dir, que en aquest sentit no fem pitjor que ells, estem malament en qualsevol cas. És un tema a tenir en compte molt, de forma molt precisa, tens tota la raó. Hi ha un parell o tres de paraules més. Roderic Guigó, sisplau, endavant. Hola, Roderic. No te'n recordaràs, però va ser professor meu a la facultat. No me'n recordo. Això ja era el és la prehistòria, eh? Abans del canvi climàtic. Efectivament. Abans del sol, gairebé. Bueno, abans del sol, gairebé. Moltes gràcies per la xerrada. A més, està molt interessant. Jo tenia una pregunta. Si aquesta idea de l'estabilitat estructural podria tenir conseqüències per intervencions directes en el camp de la conservació, no? Vull dir, per exemple, un sistema en crisi es podria identificar aquelles espècies, la biologia de les quals, el patró d'interacció de les quals, que poden ser d'un altre ecosistema, podrien contribuir a donar estabilitat en aquest ecosistema. Jo no parlo de tots els problemes ètics que poden sorgir de la introducció d'espècies, però en cert sentit, pel que jo he entès, podria ser que la introducció d'espècies contribuís a proporcionar estabilitat a l'ecosistema, no? És una pregunta magnífica i, de fet, és el centre aquest treball que comentava, que està ara acabant-se. És un treball que està ara mateix en segona revisió a Science, el de Matt Barbour, però bueno, ja us ho comparteixo, que independentment del que passi, estic molt content, crec que és un treball preciós i exactament va en aquesta direcció i concretament ho fa de la següent forma. El que mirem és fins quin punt el nivell de diversitat genètica d'una d'aquestes espècies, en aquest cas la planta que està a la base d'aquesta xarxa ecològica, afecta l'estabilitat estructural. I una mica el resultat és, o la discussió que fem al final de l'article, és que això d'alguna manera té una lectura negativa, perquè ens deia, ostres, la pèrdua, hi ha una pèrdua encara més gran que la d'espècies biològiques, la pèrdua de poblacions, la pèrdua de diversitat genètica, això és brutal. I el que s'està dient és que això afectarà la robustesa, l'estabilitat estructural, la capacitat d'aquests ecosistemes d'aguantar canvi addicional. Però alhora creiem que hi ha una lectura positiva perquè ens està dient ja el que podríem dir, és una traducció molt, molt brutal de l'anglès, serien regles del pulgar, no sé com es diria en català, de què podríem fer que pogués incrementar l'estabilitat estructural. I aquest resultat, òbviament, és molt puntual, és un sistema molt concret, s'ha de veure fins quin punt és generalitzable, però almenys d'aquest resultat, que ara sí és experimental, veiem que incrementar la diversitat genètica, per exemple, fent duent individus d'aquesta espècie però de zones diferents, immediatament està incrementant l'estabilitat estructural. Aquesta seria una forma. Poden haver-hi ara altres i ara mateix estic pensant en una llista, és un exercici molt, diguem-ne, molt especulatiu, però m'agrada pensar en una llista de coses que podrien. I crec que un altre candidat, però és una idea meva, que no l'hem tastat, seria la coevolució, és a dir, sistemes que no coevolucionen versus sistemes que coevolucionen, crec, o ficaria la meva aposta, seria que els sistemes que coevolucionen incrementen també l'estabilitat estructural. Però, bueno, això és merament una predicció sense fundament. Per tant, estàs també, d'alguna manera, obrint la porta que n'hi diem enginyeria ecològica. Sí, hi ha gent que li agrada parlar d'això. Jo ho faig amb recança, o sigui, ho faig quan queda clar que estem parlant de teoria i estem parlant de resultats molt amplis, òbviament sempre em fa por, sobretot quan parles amb periodistes, no? La conseqüència que pot tindre això, un dia parlarem d'anècdotes fascinants, no? d'aquest mismatch, no? entre el missatge que intenta donar i el que s'entenen, però sí, jo crec que amb un ambient especulatiu és totalment correcte. Perquè, de fet, per què no? La biologia i la conservació està criant espècies en cautivitat. L'exemple clàssic a Espanya és el lynx, oi? I els deixen anar. És una conservació que continua pensant en el model del museu. No conservem
interaccions, per exemple, i podríem ja començar a fer coses cap a la direcció de conservar interaccions i podríem fer coses un pas més enllà, que seria en incrementar la resiliència d'aquestes comunitats. I hi ha treball magnífic d'un gran amic meu i col·lega, que és Martin Schäfer de Wageningen i Steve Carpenter, que ells treballen amb aquest tema dels tipping points, de les transicions de fase, no? I hi ha resultats preciosos que complementen el que us he dit, que seria, i això de nou lliga molt bé amb idees del Margalef. Margalef deia, bueno, que la natura no se l'ha de protegir, se l'ha de deixar que es protegeix, i feia aquell, quan estava de bon humor, feia aquell símil, no?, de que, bueno, els ecologistes pensen que la natura és com una senyora gran, eh?, que de tant en tant s'espolsa la fendilla i buah, tot cau i es torna a començar i aquí no passa res, no? Llavors, la idea una mica seria que sistemes pels quals hem intentat reduir la variabilitat, això passa en sistema en finances, si qualsevol intervenció en el sistema financer és buah, reduir la variabilitat, ens fa por la variabilitat, però també en sistemes de pesqueries, per exemple. El que passa, hi ha un teorema matemàtic molt maco que ho demostra, que el no mantindre aquesta variabilitat, el que fa és empènyer longituds d'ona d'altres variabilitats que passen menys sovint, però tenen efectes més grans i, per tant, redueix el que ells anomenen l'espai d'operació estalvi. Seria una traducció molt, molt dolenta que intento fer ara mentre parlem. En canvi, sistemes on se permet que hi hagi variabilitat, aquests sistemes es fan més resilients cap a aquestes pertorbacions que són menys freqüents i però poden tindre efectes més grans. És a dir, que hi ha una sèrie de coses encara molt deslligades, però seria molt maco posar-les juntes, no? I efectivament, com preguntava Roderic i com tu, Pere, apuntes, a l'intentar parlar d'una forma de fer enginyeria de comunitats robustes. Aquí queden dues paraules i aquí ho deixarem, però està molt interessant, Jordi, eh? Haurem de continuar aquesta discussió. La pregunta del Xavier Vallès, sisplau, Xavier. També m'ha agradat molt, eh? I he sentit coses noves. Bueno, però tu ets com de la família, Xavi. Tu ja ets quasi com de la família, no? Sempre aprecio que el recolzament. Però tu ja coneixes tot això. Jo estava preguntant-me sobre les dades. Si no serà, potser no, eh? Una mica simplista, fer una matriu i posar si hi ha o no hi ha interacció sense ponderar-la o quantificar-la, no? Jo suposo que es pot ponderar, perquè hi haurà una interacció anecdòtica, una interacció intensa, repetida, i aquesta serà més rellevant funcionalment, no? Llavors, si es ponderen, si es posa una quantificació, això complica el càlcul, però tu creus que si es fa això, les conclusions seran similars a les que obteniu simplement presència-absència d'interacció? És una pregunta molt bona, Xavier, i tu la fas com un amic. La mateixa pregunta la va fer, va ser un comentari, Charles Godfrey, en una sessió que estava amb ell, Dave Tillman, jo, Ferri Bercier, Michel Uró, i d'alguna forma, crec que era abans de la meva xerrada, va dir que qualsevol tipus de resultat que té informació mera de 0 i 1 és misleading, el qual jo començava, era molt enrere, va ser un cop dur, no? Però estàvem en disposició de començar a contestar-ho. És absolutament correcte. Avui he donat una xerrada que, òbviament, he sintetitzat 20 anys de la meva carrera. He tingut que ser molt, molt simplista, no? Però hi ha una part d'aquest treball que sí, explícitament, quantifica per un, no totes, però un subconjunt d'aquestes xarxes. Tenim informació no sols de qui interacciona amb qui, però quina és la intensitat. Normalment intensitats es pot mirar en el camp com freqüència de visites, per exemple, o quantitat total de fruits que són dispersats per una espècie d'ocell en determinat. I el següent article que vam publicar després del primer que ensenyava avui, el PNES del 2003, el vam publicar a Science a 2006 i d'alguna forma intentava contestar la pregunta que em fas. Era com la versió quantitativa d'aquest tipus de preguntes. Òbviament, utilitzàvem altres mesures, miràvem altres coses, però la idea era, de nou, que una propietat que veus en aquest tipus de xarxes és aquesta asimetria tan gran. En aquell cas, l'asimetria volia dir que
una espècie de planta que depèn enterament d'un animal per la dispersió, aquest animal depèn molt poquet d'aquesta planta. I això era la versió quantitativa d'aquesta idea de matriu encaixada que implica, o potser el resultat més important, és aquesta especialització asimètrica. Els especialistes depenen d'una espècie, no qualsevol, sinó justament de la més generalista. A un nivell binari de nombre d'interaccions i a un nivell quantitatiu del pes d'una interacció, la simetria torna a estar allà. I aquell any, ja el 2006, vaig fer un primer atempt molt xapusser, molt naïf, però honest, de quantificar o de fer previsió de quines implicacions això pot tindre mitjançant un model teòric. I ja començàvem a veure que aquesta simetria està al nucli d'algunes d'aquestes propietats d'estabilitat. És a dir, que sí, que és totalment vàlid. L'estabilitat d'aquestes comunitats depèn tant o més de com són aquestes forces d'interacció, si són fortes o són febles, quina és la distribució, però també com es combinen, si dos fortes van juntes o hi ha poques fortes i mai van juntes. I això és feina que nosaltres també hem fet. L'última pregunta d'en Juli per a tots. Gràcies. Gràcies a tu, Xavi, com sempre. Juli, endavant. Un plaer. Hola, Jordi, què tal? Hola, Juli, com estàs? No et veig ara. No veiem. No ens veuràs, no. Ens sentiràs. Oh, vale, perfecte. No ens veuràs. Bueno, escolta'm, magnífica xerrada, Gràcies. T'has referit fonamentalment o sobretot a les xarxes mutualistes. Sí. No? Però què passaria, suposa que s'està fent, o què passaria si introduïrem interaccions negatives? Del tipus, m'ha vingut a la idea un gran laboratori que en podrien ser les Balears des de la introducció del fitopatogen, la xirela fastidiosa, no? Uh-huh. És un bacteri que té un vector, que són insectes, i que va afectant distintes espècies de plantes, tant cultivades com silvestres. I com afectaria això a la robustesa de les interaccions des del moment que comença aquesta epidèmia, que pot tindre conseqüències catastròfiques. S'està fent aquest tipus de modelització i fins a quin punt ja el canvi climàtic de per si ja és una problemàtica preocupant, però a curt termini tenim aquestes situacions que poden, en pocs anys de diferència, poden causar trasbalsos ecològics importants, no? Correcte, totalment d'acord. D'alguna forma, sabem molt menys d'aquestes xarxes amb diferents tipus d'interaccions per una raó trivial, no? Hem de anar un pas darrere l'altre. Sabíem, com deia, molt de parells i el primer era contrastar què passen aquests parells d'espècies quan estan dintre d'una comunitat. Hi ha moltes coses que s'han desenvolupat en el tema de xarxes tròfiques i és més recent que la gent es comenci a preguntar què passa quan consideres tipus d'interaccions. És a dir, és probable que tot el que avui he explicat, al final, no sigui tan rellevant, perquè el que és més rellevant per entendre la persistència d'aquestes comunitats és com es combina una interacció mutualista i una antagonista. En un cas lleugerament diferent, que és el de la coexistència de plantes d'alta muntanya, un treball que vam publicar al gener a PNAS, liderat per un antic estudiant aquí a la Universitat de Zurich, ara està a Stanford fent un postdoc amb Rodolfo Dirzo, el que vam contestar és això. Vam intentar entendre la persistència de diferents espècies de muntanya. En llocs, no va ser un per atzar escollir la muntanya, són ambients físics molt extrems on l'ambient físic domina més que altres tipus d'interaccions. I hi ha l'efecte de facilitació. Facilitació és l'analogia, el mutualisme del que hem parlat avui. En aquest cas seria el fet de que hi ha plantes, només són plantes que tenen forma de coixí, que són necessàries perquè altres plantes puguin viure allà, perquè aquest coixí el que fa és, per exemple, fer de buffer, de protecció d'aquest ambient tan extrem. Per exemple, tapa una mica el vent o incrementa una mica la temperatura. I el que intentàvem veure és fins quin punt
podem entendre la coexistència com han fet els ecòlegs de plantes tradicionals, que essencialment han parlat de competències. El gran pilar de l'ecologia de plantes és el tema de competència, el treball de Peter Chesson, grandiós, teòric, de com es poden coexistir les espècies malgrat competeixen. I en aquest sentit hi ha hagut esforços per entendre coexistència des del punt de vista de la competència. I la idea és, per exemple, intransitivitat. El joc aquest de pedra, papel, tijera, que tots de petits, m'imagino, vàrem jugar, que un domina l'altre, però és dominat pels altres i ningú guanya, oi? Pues, quan tens aquest tipus de relació, en principi hi ha més diversitat. Però ens vam preguntar en aquest treball, bueno, és el que passa, podem agafar aquesta base de dades, moltes comunitats, un esforç d'una sèrie d'ecòlegs de plantes brutal arreu de tot el món, i podem agafar aquestes comunitats i comptar quantes vegades trobem això. I resulta que no és un patró particularment abundant, i a més, en models teòrics, quan tens en compte això, no correlaciona amb diversitat. I per contra, veiem que quan hi ha relacions que combinen aquests tipus de motius que es diuen, o petits subgrafs, que combinen la facilitació i la competència, per exemple, una planta pot facilitar a dues, però aquestes dues estan competint, o una planta competeix amb dos, però aquestes dues faciliten. Quan, aquest tipus de bloc, si tu vols, bloc bàsic d'aquestes xarxes, està, si el comptes en aquestes xarxes, està amb una freqüència numèrica molt més gran del que esperaries a l'atzar, i estan relacionats amb diversitat. És a dir, és un exemple molt peculiar d'un treball en particular del nostre grup, però que precisament el que ens ve a dir és que efectivament el que estàs parlant és una mica la situació en la que estan els ecòlegs que treballen en xarxes ecològiques ara mateix. Una de les direccions que estan treballant ara, a dia d'avui, seria el d'entendre xarxes amb diferents tipus d'interaccions i fins quin punt això ens pot informar més sobre aquest tipus de qüestions de persistència. Molt bé, doncs, escolta, Jordi, veus que estàs benvingut a casa nostra, estem molt contents de comptar amb tu i esperem, doncs, tu ho has dit, que el dia que et puguis viatjar, doncs, vindràs aquí a veure'ns i poder continuar aquesta discussió apassionant amb tu. Moltíssimes gràcies, i aquí acabem aquesta sessió. Gràcies a tu, Pere, i salutacions a tothom, i estaré encantat. La veritat que he disfrutat molt i serà un plaer continuar-ho prenent cafè o amb una taula rodona o en el format que vulgueu. Moltíssimes gràcies, aquí acabem aquesta sessió. Gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Bona nit.